Bé, resulta que m'avorria per casa i vaig veure el paper d'alumini i sulfumant. I se'm va acudir fer un experiment que ens permetia entendre molt millor això de l'enllaç químic. Hem agafat paper d'alumini i hem fet unes petites boles i un pot de sulfumant. I ara realitzarem l'experiment. Espera. Ja està, això. Ja està. Bé, doncs després de l'experiment obtenim aquí un sòlid de color negre. Això seria el triclorur d'alumini, que en teoria, el seu aspecte real doncs és blanc, però degut al fum de tot el que ha sortit ha quedat d'aquest color més negre. I després tot aquest fum que hem vist sortir és el gas hidrogen. Bé, doncs després d'aquest experiment tan impressionant anem a analitzar el que ha succeït. Hem fet reaccionar unes boles de paper d'alumini que contenen alumini metàl·lic en el seu interior, amb sulfumant que té una part molt important d'àcid clorhídric. I això ens ha donat un sòlid blanc, que és el triclorur d'alumini, i s'ha alliberat un gas que és l'hidrogen. Bé, doncs ara anem a posar el focus en el tipus d'enllaç present en els compostos que participen en aquesta reacció química. En primer lloc tindríem l'alumini metàl·lic, que presenta enllaç metàl·lic entre els àtoms d'alumini. Els àtoms d'alumini perden els seus electrons de valència de tal manera que aquests queden deslocalitzats entre els àtoms del metall, quedant els àtoms del metall carregats positivament. L'estructura és la d'una xarxa tridimensional. Després tindríem l'àcid clorhídric, que presenta un enllaç covalent entre els àtoms que el formen, que són el clor i l'hidrogen. En aquest cas es comparteixen un parell d'electrons i estaríem parlant d'un enllaç covalent polar, perquè el clor i l'hidrogen tenen diferents electronegativitats, sent el clor més electronegatiu. Després tindríem el triclorur d'alumini, el sòlid blanc que obtenim, que presenta un enllaç iònic, amb una estructura com la que veiem en la figura, la d'una xarxa cristal·lina tridimensional. En aquest cas, l'alumini dona 3 electrons als àtoms de clor. I finalment tindríem la molècula d'hidrogen, que està formada per 2 àtoms d'hidrogen. En aquest cas estaríem parlant d'un enllaç covalent, ja que es comparteix un parell d'electrons, i un enllaç covalent clarament apolar, perquè els àtoms que formen l'enllaç són el mateix, àtoms d'hidrogen.